Cuando canta el gallo negro, es que ya se acaba el día. Cuando canta el gallo negro, es que ya se acaba el día. Si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría. Si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría. Ay, si es que yo miento, que el cantar que yo canto lo borra el viento. Ay, qué desencanto, si me borrara el viento lo que yo canto. Jo penso que la situació de les dones era de col·laboradores, no hem passat mai de col·laboradores. El transport, les comunicacions, sanitat, educació, producció. Qui duia tot això? Qui treballava tot això? Ho treballàvem les dones. En aquell moment era la dona de l'anarquista, la dona del comunista, la dona del republicà, la dona del d'estat català, les dones de cooperativa. Es van fer una barricada i es va tancar el barri. Les dones, què van fer? Mira, anar a buscar els mitjans. Roquis a jalar. Molta gent s'esgarrifa quan tens que dir què havia de fer. Hi havia que fer menjar pels homes de les barricades. On te l'anàvem a les botigues? El que havia guillat i havia deixat la botiga la trobava neta. No tenia capacitat ni per plorar, ni per estar trista. No m'aguantava, no tenia sabata, anava descalça, amb el pic i la pala, un amb un cantellonat amb un altre, d'anar a cavar trinxeres per defensar Barcelona. Com això és tan trist, i agafant carretera endavant cap als districtes de fora de Barcelona, camí de Girona. Després de Girona, cap al castell de Figueres. I allà el mateix, la gent mort de gana. No teniu res per menjar. Hi havia sacs de llentia, vinga, a encendre cuines i anar repartint plats de llentia amb aquell exèrcit destruït, desfet. Jo quan em diuen que les dones som una merda, jo sempre dic, m'agradaria saber què hauríeu fet amb un nano penjant d'aquí, un altre al braç, arrossegant tot el que es podia i anant-ho deixant pel camí. I de Figueres ja cap a la França, dels olé, olé, amb unes panxes així. Bueno, jo he estat uns 9 mesos al camp, uns 9 mesos, però pensa que vam tenir l'honor de ser seleccionades per les tropes de Franco i pel feixisme francès per entrar-nos per la força a Espanya. El dia que ens van detindre, trucant a la porta i sapiguent que havien detingut un nano del carrer, vam dir, això és la policia. Sortir d'allà cap a la jefatura de policia. Esperar l'estovada. I aquesta clama arriba. Et pagaven, mira. Clar, tu... Pam. Anaves a terra. A terra. Bueno, ara a mi em pagaven 2 homes a la vegada.
una porra pujava, una altra baixava, vinga de cop. Era el mes d'agost. I el mes d'agost els tios suaven i necessitaven relleus i es canviaven. No ens fan judici fins als 4 anys. No em van preguntar ni com me deia. Ja tot estava fet. Sí, clar, ens juzgaven per comunistes. Ens juzgaven per comunistes. 16 anys.